Crepitarà la saliva en el saxo i desafinaràs un mi bemoll que encara has intentat poques vegades. Se't resisteix. De moment no t'és dúctil l'angost metall del vent interceptat per l'incansable i viu tempteig dels dits. És llarg l'aprenentatge de les mans que volen eriçar la pell de l'aire. Sovint, de jove, creus que no podràs mai compassar el ritme que has somiat amb l'exigent destresa que no tens. També sovint ens vens el desconcert de veure que l'atzar, prenyat de pluja i de desdeny, oxida l'instrument. Fer maleable el desig, irisar amb harmonia les hores salvades, vèncer les pors que ens han de fer emmudir i persistir a sostreure de la nit un fil de música que encengui el dia. Torna a assajar, fill meu, la melodia.